La plaça de l'Església de la Garriga ha estat l'escenari aquest diumenge de la Diada Castellera de Corpus amb els xics de Granollers i els castellers de l'Alt Maresme. Els de Granollers han portat una actuació amb castells de 7. Tot i que estan fent una gran temporada descarregant castells de 8, la colla comptava amb algunes baixes i ha anat sobre segur. Nosaltres estem molt contents de l'actuació que hem fet avui a la Garriga. És una actuació que hem tornat a recuperar, actuava aquí per Corpus la Garriga, i la veritat és que sortim contents, cofois, satisfets del que volíem portar a plaça, doncs ho hem assolit. Han descarregat una torre de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7. Els xics, que estan fent una temporada històrica, volen portar a plaça abans de les vacances el 2 de 8 en folre. Per això faran un assaig especial el proper 4 de juliol. Farem un assaig especial de soques i folres a la troca i on volem perfilar molt més l'assaig de 2 de 8 en folre per de cara a l'actuació de Barberà el 6 de juliol, plantejant-se seriosament aquest castell, el 2 de 8 en folre. Pel que fa a l'altra colla convidada, la diada no ha estat tan plàcida. Els castellers de l'Alt Maresme són una colla novell que fa només 3 mesos que actua. Aquest diumenge han volgut fer un 7 de 6, però les baixes no els han deixat. Avui sí que ens havíem plantejat fer un pas més enllà. Havíem plantejat el 7 de 6, havíem plantejat el 2 de 6, la torre, i tornar a repetir el 5, que em portava un de fet i un de carregat. Bueno, finalment el 7 l'hem hagut de descartar perquè, vulguis o no, el 7 demana molta gent. Els maduixots han tancat la diada amb el 4 de 6 amb agulla descarregat, però no han pogut acabar ni el 5 de 6 ni la torre de 6.